Aquests blocs de formigó són l'estructura dels vestidors que es van construir per a la competició de tir amb arc als Jocs Olímpics del 92. Fa 8 anys que la instal·lació es va desmantellar amb motiu de les obres de la línia 5 del metro a la Vall d'Hebron. Aleshores, la Generalitat es va comprometre a assumir-ne la reconstrucció posterior. Actualment, però, l'edifici segueix desmuntat. Hi havia un contracte de que aquelles peces tenien que estar copiades i jo pensava que contra més bulto i més nosa faci, millor, perquè el problema estarà encara evident, no? La instal·lació, obra d'Enric Miralles i Carme Pinós, va rebre el Premi Ciutat de Barcelona d'Arquitectura i fins al 2008 es va seguir utilitzant. En aquests moments, la Generalitat està construint uns nous vestidors a la zona i l'arquitecte tem que s'hagi descartat el seu projecte. Ara l'Ajuntament podria intervenir en el cas per trobar una solució. El nou Ajuntament està obert, no ha pogut aturar perquè les obres de l'altre vestuari estan en marxa, però s'estan mirant a veure de com es pot solucionar això. Segons l'arquitecte, si les peces no es poguessin aprofitar per a la reconstrucció dels vestidors, es podrien fer de nou i transformar les antigues en elements de jardineria o mobiliari urbà.